Càmping El Pasqualet, a prop de la natura, a Caldes de Montbui. Tendes, caravanes, mobile home i bungalows amb cuina equipada i terrassa. Servei de supermercat. Restaurant obert a tothom amb menú a la carta i cuina de mercat. Ideal per a tota la família. Zona d'acampada per esplais. Educació ambiental, animació tot l'any, festes d'aniversari infantils. Càmping El Pasqualet, tota la tranquil·litat envoltat de la natura.